a tratar y debatre es el reconeixement dels trets judicials de crèdit número 1-2014, que són en concret factures de 2010, 2012 i 2013. Señor regidor. Sí, buenas noches. Bueno, viene como orden del día punto el reconocimiento de unas facturas que ya en su momento se aprobaron la modificación de crédito, ya pasaron por la exposición pública, en el registro, vinieron y bueno, ahora pues nos toca reconocerlas para posteriormente pues ya pasar a su pago. Ya pasó por comisión, habéis tenido las facturas, sabéis cuáles son y simplemente aquí es el hecho de votar. Si hay alguna consulta o alguna aclaración. Bueno, yo... El tema és el de sempre. Nosaltres anem a votar a favor del reconeixement extrajudicial de crèdit, però el que sí que vull plantejar, i és que sempre ho plantege, això ve per les desviacions que n'hi ha. Llavors, evidentment, així n'hi ha una sèrie de factures, moltes d'elles previsibles, perquè són despeses de la llum, despeses del telèfon i tal, que si se pressupostaren en la quantitat més o menys de l'any anterior, doncs no hi haurien aquestes desviacions. Estem parlant d'una quantitat de 127.000 euros, que són molts diners de desviació i evidentment nosaltres que se paguen, s'ha de pagar, si l'Ajuntament té un deute en els proveïdors ha de pagar, però que cada vegada siga menys necessari fer aquests reconeixements extrajudicials o aquestes modificacions del pressupost perquè s'ajuste més a l'hora de fer els pressupostos. Moltes gràcies. Passem a la votació. Vots a favor del reconeixement extrajudicial de crèdits? Vots a favor? Ciutadans? Vots en contra? Abstencions? Quedaria aprovat el punt, el segon punt, modificació del pressupost número 10 mitjançant el crèdit extraordinari i suplement de crèdit. Señor regidor. Sí, como ya se informó en la pertinente comisión, lo que llevamos ahora es la modificación de crédito de las facturas que quedan pendientes del año 2010 y el 2011, con lo cual, una vez aprobado esta modificación que se tendrá que publicar, pues una vez vuelva y se reconozcan, podremos liquidar las facturas que nos quedan pendientes del 10 y 11 quedando estos años limpios. ¿Alguna intervenció? Vots a favor de la modificació del pressupost? Vots a favor de la modificació del pressupost? Carolina, abstencions? Passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que és el conveni marc entre Generalitat i Entitat Ecoembalajes España, l'adhesió al prórroga de la del convenio. Sí, bueno, esto simplemente es ratificar un convenio ya que en su momento se firmó en el 2008, ha vencido y lo que pretendemos ahora pues, es renovarlo con Ecoembres para que es lo que nos facilitará la recogida de los envases de cartón y de plástico. Las pasas también por comisión, les tenemos que repositar todo. ¿Alguna intervención sobre el convenio? Però el tema és que ja ho vaig comentar també en la comissió, el tema és que no te queden massa alternatives, és una cosa de que sí o sí, i evidentment pues, si és sí o sí pues serà que sí, però a nosaltres estos plantejaments així pues no ens acaben d'agradar. El tema és que evidentment o se té aquest conveni en Ecoembes o pagues més fent, perquè evidentment encara que en la comissió s'ha comentat en el sentit que ja no se pesava i no sé què, no sé quantos, el que està també clar és que redueix el pes global i que a nosaltres ens paguen d'alguna forma o el cartó i el plàstic que se replega, però si no acudixes a este conveni d'esta gent no n'hi ha altra alternativa. Ho deixes per fer la recollida selectiva perquè no n'hi ha altra institució ni n'hi ha altra empresa privada que treballi en això, que puga. Entonces en aquesta línia, pues, evidentment
evidentment, sí, anem a ratificar el conveni que n'hi ha sense haver fet un gran estudi, encara que ja ho vaig demanar i se m'ha donat els diners que s'hem estalviat anualment, però que sí que veig que és poc que no podem tindre més opcions per a poder elegir entre una o altra. Però, com sols n'hi ha una, doncs, d'acord. ¿Una intervención más? Sí. Solamente que al oír a Manolo, que ha recibido ya lo del tema del ahorro de estos años, ¿no? Lo que se ha percibido, como lo que vimos en la comisión, la idea es que llegara a todos los grupos políticos y también pedimos que se hiciera un estudio con las nuevas fórmulas que había en el convenio, lo pidió concretamente el Grupo Socialista, para saber en este momento, haciendo una previsión de toneladas, qué es lo que íbamos a percibir con esta nueva firma, con esta renovación. No sé si le ha llegado todo a Izquierda Unida, solamente una parte, pero bueno, que se haga también para el resto de grupos políticos, porque lo estamos esperando igual. Gracias. Secretario, preguntas. Enviar la documentación. Si no hi ha més intervencions, passem a la votació del conveni Comec-Boelmes. Vots a favor? Per unanimitat, que l'havia aprovat. Moltes gràcies. El següent punt de l'ordre del dia, el 1.4, és el record 2013-329, l'acceptació de la delegació per a la contratació de les obres millora de l'Iclaveguerà, les comences embornats, en posició de voreres i calçades en mal estat dels carrers Doctor Perpinyà, Palleter, Ramon i Cajal i moll de l'estació amb càrrec a romanents. A continuació. Señor regidor. Sí, punto que también pasó por la debida comisión y aquí lo que venimos es a ratificar el proyecto de la baja del PECOS del año anterior para optar al trabajo de la misma empresa. Se hizo un proyecto, se mandó a Diputación contestó y lo que tenemos que hacer es ratificar la Diputación para dar la encomienda del trabajo. ¿Alguna intervención? Paso a la votación. Però el públic que ha explicat un poc què se fa, perquè són dues coses. O sigui, és el TEPO, són les obres que s'han fet, però el que se va aprovar avui és la disminució, els diners que de la primera obra que s'ha fet, la cotització de la baixa, exactament. Però el que se va fer és que s'ha fet ja, perquè això que se va aprovar així, això ja està acabat. Les obres estan acabades. Entonces són totes les obres de millora que s'han fet en els carrers, Ramon i Cajal, Doctor Perpinyà, Palleter, moll de l'estació. I el que estem aprovant aquí és aquesta rebaixa que s'apliqui també a lo que ja havia inicialment. Si anem a votar, a més, que ja està acabat. Està acabat menor en el sentit que quan tu estàs fent la millora extra o la obra, se parla en el tècnic, se va fer la millora que ven i com està així la mateixa empresa, aprofitant el moment, se fa i se va acabant tot per estalviar tot el món. Esa es la historia. Y porque Diputación contesta verdad, hasta que no conteste Diputación no puedo aprobar paso. O sea que es un trámite normal. ¿Votos a favor? Partit Popular, Esquerra Unida, abstencions. Partit Socialista, els 3 regidors no escrits. L'últim punt d'ordre del dia és el torn d'intervencions dels regidors. Alguna intervenció? Doncs donaríem per conclòs la sessió plenària. Moltíssimes gràcies i bona nit.